Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somnis. Acompanya aquí a Salmalda en televisió el cantautor Fito Luri. És un goig sempre compartir música amb tu. Saps que ens agrades, oi que sí? Gràcies. Escolta'm, què et sembla si comencem amb aquesta taula, ens hi asseguem, mengem i convidem a tots els marcianos? I tant. Doncs endavant. Vinga. És important, ompliu les copes amb el millor vi. Els comensals d'avui són especials, aviat aterrarà sobre la seva taula. Arriben de planetes molt llunyans amb propulsió als pedals. És important, esteu atents de tot el que diran, que el teu planeta és pla i que una estrella si és fugaç és un ocell que du llanterna, que quan demanis un desig ho facis al teu cor. 4 caderneres fan carreres dins un hort de pau i seda que l'Hilari fa amb el cor. Tot i que neva de la mossara, som en plena primavera, veus com tenen la raó. Tanca els ulls, tanca els ulls, per veure-ho tot. És important que estimeu com quan no se'n sap prou, que prendre amb alegria és com beure vi del bo mentre una dona se'n menja tu a petons, que quan demanis un desig ho facis al teu cor. 4 caderneres fan carreres dins un hort de pau i seda que l'Hilari fa amb el cor. Tot i que neva de la mossara, som en plena primavera, veus com tenen la raó. Tanca els ulls, tanca els ulls, per veure-ho tot. Bravo! Ens agrada aquesta taula de marcianos. Sí. I molt. Tu saps que ens vas robar el cor amb aquest primer treball? Bueno, no el primer, el segon teu treball, però és el primer que nosaltres et vam descobrir. Vam descobrir aquest cantautor reusenc amb Entre pans i mandarines. I ara ets aquí, a Salmalda en televisió, per presentar-nos avui especialment aquest darrer treball que està acabat de sortir del forn, que és el 1440 bioritmes i una taula on tothom hi pot seure. Déu-n'hi-do. Aquests títols d'on surten? Bueno, és de l'imaginari, no? Del meu imaginari, però que surt de la realitat. És a dir, la taula, o sigui, els 1440 són els minuts que té un dia. D'un minut a un altre pot canviar tot. I llavors els bioritmes
Són com ja tothom ho sap, no? Són com una mena de paràmetres que mesuren doncs, com estàs físicament, com estàs intel·lectualment, com estàs emocionalment. I d'un minut a l'altre podem passar d'estar tristos a contents, d'estar contents a estar tristos, d'estar cansats a dir vinga va, sembla que m'he animat, o semblava que et menjaves al món i dir mira, saps què, avui no surto. I d'aquí aquests 1.440 minuts, no?, que poden ser molt canviants, no? I la taula és l'instrument és un instrument meravellós que tenim tots, que serveix per dinar, que serveix per enraonar, que serveix per... Un lloc de comunió, no?, de tots, de trobada, vaja, en aquest aspecte, no? Exacte, una taula és un univers immens on la gent ens comuniquem. Amb aquest treball, aleshores, es confirma aquella dita o aquell refrany que hi ha que en un minut et pot canviar la vida. I tant. Aquest treball potser serà el treball que canviarà la vida de Fito Luis? Doncs mira, jo crec una miqueta sí, perquè sí, no? Sí, estic molt content perquè és el primer treball que poso a Spotify, per exemple, o a iTunes, a plataformes digitals, i està tenint molt bona acceptació. I sí, la veritat és que a partir d'aquest treball he notat certa millora, diguem-ne, que la cosa se'm comença a fer gran. Que bo, això és bo, que es faci gran i que brandi, que sempre aquest verb és interessant perquè la música ha de sonar i ha de sonar arreu. Aquesta taula, on els bioritmes s'acceleren o es desacceleren, en el teu cas, què prefereixes fer? Llegir, escriure, tocar? Mira, jo et diria que la taula per mi és el desert, no? La taula per mi és com un desert per arribar a un oasi. Que poètic. Sí, és immens. Una taula és que pots fer sexe. Esmorzes, dines, sopes, pots llegir, pots composar, pots escriure, pots fer una tertúlia. Tal com ho pintes, fins i tot una pel·lícula. I tant. És fantàstic, no? Ja va fer una pel·lícula que es deia La cabina, doncs podria fer una pel·lícula que es digués La taula. La taula, sí. El teu univers, de tota manera, és molt florit i és molt contundent. El teu univers, vull dir, en el sentit de paraules, de mots, d'accions, inclús, no? És com a molt curiós que amb aquest dia a dia actual que tenim dins un món gris, com pot ser que Fito Luis canti tan dolç i canti tan bonic i tan positiu? Jo crec que el meu entorn és positiu, és dolç i és bonic, i això, clar, vulguis que no et contagies, no?, de tot això, però m'agrada veure la vida des d'aquest punt de vista, perquè, com deia la meva àvia, les coses dolentes ja venen soles. Això la gent gran ho diu molt, les coses dolentes ja venen soles. I tant. I quan venen, tanca finestres. Clar, no cal que les busquem. És veritat, això. De tota manera, en aquest treball, després d'Entrepans i Mandarines, has estat 2 anys, potser, a fer aquest treball? Any i mig. Any i mig, molt bé. És més o menys el teu temps així de treball habitual o com funciona això? No. O són necessitats bàsiques, el fet de crear i surt quan surt? Sí, creo, i quan veig que tinc uns mínims decents com per poder entrar en un estudi de gravació, llavors entro. La mesura i el temps tant se val. Sí, és una cosa que flueix. I què trobarà qui compri aquest 1.440 bioritmes i una taula on hi pot seure tothom? Què hi trobarà? Trobarà personatges del meu imaginari, personatges reals, trobarà cançons d'acomiadament, trobaran cançons de jocs, de pedra, papers i somriures, trobaran cançons de ràbia, on demano paraules per poder cantar, trobaran K és la inicial amb la qual signa la meva companya, i trobaran la taula dels marcianos, que són... És a dir, també trobaran una mica un bocinet de la vida, del dia a dia. Sí, clar, o sigui, jo escric sobre... Sobre el dia a dia. Sí, és a dir... No és un món imaginari. No, però a partir de la realitat sí que puc crear quelcom des d'un punt imaginari, no? Però sempre necessito palpar, tocar el que visc per després... Doncs explotar i cap enfora, que la gent ho comparteixi. Fito, ha estat, se suposa, creat a la Musara, aquest treball, a Vilaplana. Però on ha estat gravat? A Reus. A Reus. A Reus, en un lloc que es diu La Palma, que és un centre cultural,
on es poden fer concerts, pots anar a aprendre quelcom, hi ha activitats, hi ha una escola de música tradicional, hi ha una sala polivalent on es fan concerts des de rap a jazz, a l'estiu fan cinema a la fresca, i a més hi ha un estudi de gravació que el porta un tècnic, per mi tio entranyable, que en sap molt, que és l'Enric Granollers. Va estar en una banda com a músic mítica dels anys 80 que es deia Stradivarius, que van ser el primer grup, més o menys, no? Que van fusionar els instruments moderns amb els tradicionals, l'època de Pegasus i tal, i amb tots els discos que he gravat l'Enric m'ha fet de tècnic. Llavors... Sempre? Has tingut el mateix tècnic? Potser també tot ajuda que aquest teu treball, tots els treballs que tens, siguin molt tu, un estil molt propi. Sí, això fa que em coneixi molt i fa que jo el conegui molt amb ell, i llavors això crea certa complicitat i confiança, no? Com per poder opinar, i el resultat sempre és molt satisfactori. Que bo. I ara parlem de les il·lustracions, del disseny d'aquest disc. M'ha agradat. Si Entre pans i mandarines m'havia agradat, aquest m'ha agradat molt. Qui l'ha fet, Fito? García Carmen, no? És la Carme, que passa que artísticament es fa dir García Carmen. I sí, és un treball aquarel·la que va fer ella, i a partir d'aquí doncs vam fer la portada del disc. Aquestes bombolles, aquestes taques d'aquarel·la, cadascuna significa un bioritme? Sí, de fet és un quadre, clar, aquí no es pot veure, no? Però és un quadre bastant gran. És un quadre bastant gran. I això és el negatiu. Això em anava a dir, perquè aquí tenim sobre fons negre, i és una mica també les cares de la vida, a vegades són negres i a vegades són blanques. Clar, és que clar, l'has encertat de ple. És que aquest és l'original, diguem-ne, no? Però de sobte no saps per què es gira i ens surt el blanc i ens surt el negre. És el que deies abans, no? Que en un minut... la cara i la creu. És que en un minut la vida canvia, és ben veritat que sí. Però si en un minut la vida canvia, sempre canvia quan ens assentem amb una bona conversa i al costat d'una bona taula. En aquest disc trobem dos treballs que parlen de la taula. El primer, Taula per un, és molt trist això de dinar sol. Sí, però aquesta cançó, Taula per un, parla d'això, d'un tio que està sol però que no ho ha estat abans. I són aquests moments així com quotidians i realistes de dir, ostres, una cosa tan insignificant com seure per dinar quan mai ho has fet i en sec durant una llarga temporada, cada dia dinar sol, o cada dia et lleves del llit sol, o cada dia te'n vas a dormir sol, doncs, ostres, és com a... Ha de ser xocant, eh? Sí. Tens por a la solitud? No, de fet, aquesta cançó la vaig escriure perquè durant una temporada... Sí. Però són aquelles solituds buscades les que t'agraden? Sí. Perquè la paraula solitud, amb tot el seu pes, fa respecte, penso. Sí, el que passa que la solitud ben trobada, ben viscuda, enriqueix molt. S'ha de tenir prou un talent especial, potser? Bueno, i s'ha de ser molt sincer amb un mateix, no? Reconèixer totes les coses que no ens agraden d'un mateix per poder millorar i després per poder viure en millors condicions. I jo crec que una miqueta de solitud no va malament per fer aquesta recerca interior. La meditació, de fet, s'ha de fer sol. Sí, clar. Fito Luri, per crear, ha d'estar sol? Busques aquests espais de solitud o tant te fa si la teva filla corre per allà al menjador com si la teva dona la tens a la vora? No t'implica? No, o sigui, quan busco no importa si estic sol, però en Pic he trobat quelcom que dic, ostres, això em pot dur cap a una cosa que m'agradarà al resultat final, llavors sí que necessito aïllar-me una mica. Això és bo. Tornem a la taula, Fito? Sí. El segon treball és la taula, el tercer treball d'aquest CD, és la taula dels marcians, és la cançó que ens has tocat al començament. Sí. Té una mica de connotacions, o a mi m'ho sembla, corregeix-me si no, connotacions surrealistes, és aquest univers màgic, a mi em remet molt a Pau Riba, em remet a Sisa, no sé si és buscat o és involuntari, és sorgit. No, és real. O sigui, aquí, amb aquesta... Jo anava a dinar en un lloc que hi ha darrere de la Priorat de Reus, darrere de l'Absis, hi ha un restaurant que es diu Absis. I durant una temporada anava a dinar allà cada dia. Allà hi havia gent diferent que també hi anava a dinar. I el fet d'anar cada dia, al final, va fer que aquests 4 o 5 personatges acabéssim dinant junts. Que bo. Perquè, clar, i a partir d'aquí es va crear una amistat i es va crear
un tarannà, una manera de fer i una manera de compartir. I era tan esperpèntic el que deien i era tot tan rebuscat que jo els vaig anomenar els marcianos, no? Perquè tot el dia deien marcianades. I ara no dinem cada dia junts perquè qui no viu aquí viu allà i tal, però sí que ens trobem de tant en tant. I l'últim dinar de Nadal el vam fer al maig, ara fa un any, que us en recordeu que el maig va fer com molt mal temps i va nevar, doncs jo vaig arribar a casa, a Vilaplana, que tinc la Mussara davant, i era mes de maig, nevava la Mussara, el meu veí que viu al davant era l'Hilari, que estava conreant l'hort, perquè ja hi havia caderneres per allà volant, sí, que la primavera i l'hivern es havia tornat a juntar i hem vist fotos, no? I havia fet el dinar de Nadal entre amics al maig, no? És a dir, que pot semblar surrealista, però que va. A la vegada és molt festiva aquesta cançó, és molt alegre, convida a seure't a taula, no? Sí. És una mica aquest ritual tan bonic de compartir, no? De fluir. Un dinar generós que t'agradi, amb una conversa agradable, amb una complicitat tràgico-còmica i amb una bona copa de vi, és mitja vida, això. I ara que parlem de personatges, parlem de marcianos, en aquest cas no sé si l'altre tema, el número 4, també és marciano o no. Qui és el senyor Caix? El senyor Caix era un pintor de Montpellier que un dia per casualitat va arribar a Reus, li va agradar i s'hi va quedar. I amb ell doncs, ens vam conèixer, doncs, és que ja se sap que això de la bohèmia fa que tiris molt cap a cafès i cap a bars i tal, i ens vam conèixer i cada dia doncs, fèiem un cafè junts, al matí o a la tarda i tal. Malauradament va morir de càncer fa uns 4 anys o així, i el senyor Caix doncs, està com a molt present, no? I li vaig voler escriure aquesta cançó. Molt bé, això és fantàstic. I si el senyor Caix està molt present, hi ha una sola paraula que és molt present en la teva vida, que és la K. La K és un tresor. Sí, clar. Imagina't, no tindria portades de discos. I suposo que no tan sols la portada, també la inspiració. Clar. Veritat, aquest dia a dia, compartir el món, els músics que teniu com a fama, el que deies abans de la bohèmia, de no tocar de peus a terra, el fet de tenir una parella, tenir una família, tenir una estabilitat i tocar d'aquests peus a terra, què fa amb un cantautor? Bueno, a mi... És que jo soc feliç amb la vida que tinc, no? O sigui, no necessito anar de res, no? O introduir-me en aquest món de dir, no? És que la bohèmia, els cantautors i tal, està relacionat amb la solitud, amb la... De fet, amb aquest disc també parlo dels clematis, no? Que a l'època del romanticisme, els clematis és una flor, és una enredadera que puja. Doncs els romàntics els anomenaven clematis perquè se n'anaven, necessitaven enlairar-se molt per poder crear. Necessitaven entristir, necessitaven sentir-se malament. N'hi havia que arribaven a morir de tristor, no? Doncs jo no necessito això. Jo sóc feliç a casa meva, al sofà de casa o... Artísticament això potser també són com a modes, no? Suposo que els vells rockeros, en el fet més bucòlic de la paraula, també ja no és allò de sexe, de droga i rock and roll. Els romàntics tampoc ja no és allò de em tallo les venes perquè així creo, no? Sembla que tot s'ha estabilitzat una mica més en aquest aspecte. Ara la moda és més urbana, més normal, més de carrer. Clar, perquè... En el fet inspiratiu, em refereixo, o el fet de modes, no sé. Sí, no, potser sí que algú creu que... Potser no és tan snob, aquestes coses. No, jo penso que són normals, però gent normal i corrent, com tothom, hi ha gent que es dedica a una cosa i altres a altres, i tenen, I fent camí per aquest treball, per aquests 1.440 bioritmes i una taula on hi pot seure tothom, arribem al tema número 6. El desamor, Fito, sempre és recurrent, sempre és inspirador. Sempre. És a dir, noi deixa noia, noia deixa noi, clar, i ja hi som. Hi ha amor, i si hi ha amor, de vegades hi ha desamor. I si hi ha hagut desamor... Els blancs i els negres, que dèiem. Potser després torna a haver amor, no? Això és el que hi ha. I també molt habitual, i m'ho trobem molt avui en dia. El tema 7, marxo i et deixo una nota. N'hi ha que despedeixen a la xicota amb un WhatsApp. És això el que ens vol dir aquesta cançó? Bueno, sí, el que passa que aquí aquesta cançó està bastant entretallada, no? És un acomodament on els dos estan molt tristos, no? No
No deia Sexo a Nova York, que diu, mira, m'ha deixat amb un pòsit a la nevera, no? Aquí anava. No. És més poètic, eh? Sí. De tota manera, aquest treball potser és més elèctric, no?, que els que ets tenies acostumats fins ara. Sí. Tot i no deixant la vertent folk, que suposo que això també et marca com a cantautor, no? Sí, és Fito Luri, el que passa que hi ha menys acústica i més elèctrica. Més elèctrica. Per què aquest canvi de format? Bueno, em venia de gust, sí, aquest punt de... Vibra més, no? Sí. Una mica com a més potència, oi? Sí. En el plan folk, a qui admira Fito Luri? Quin és els teus músics referents, el teu músic? Folk. Folk m'agrada molt els més clàssics, el Jaume Arnella m'agrada molt. Fantàstic, que bo. Sí, és més, de vegades al matí a la ràdio els diumenges l'escolto. M'agrada matinar i escoltar-lo, no?, perquè sempre explica coses que són interessants de saber. Una vegada vaig llegir un article que deia que per redescobrir el futur havíem de mirar cap enrere, no? I el Jaume Arnella ajuda a això, a descobrir coses que ja han passat. No fa massa, parlant amb un altre artista, va dir que el passat és bo matar-lo o que es mori, però sempre és molt bonic trobar en un futur aquella reverberació d'aquell passat. Clar. Perquè això és el que ajuda a fer camí i no perdre mai el nord. Sí. Això és bo. Aquest treball té 10 temes. 10 temes de cantautoria. Sí. Lletra teva, la música teva. Sí. Tu penses que el català, el mot, la paraula, gràcies als cantautors, Catalunya és un país on, Déu-n'hi-do, n'hi ha forces, sempre tindrà vida eterna fins a l'infinit? És a dir, el cantautor té una mica la missió de mantenir aquesta paraula, de mantenir aquesta llengua nostra viva? Sí, però jo crec que és emoció pura. Per què? Perquè jo quan era petit, per exemple, els meus avis eren pagesos i parlaven el català. La meva mare, amb mi, ha parlat el català. I jo, amb la meva filla, parlo el català. I quan he de fer coses que surten de molt a dins, evidentment em surten en català. I per això sí que potser fem aquesta missió, no?, entre cometes, però és per una cosa emocional. O sigui, si no hi ha emoció, tampoc no es transmet. No, clar. La creativitat necessita d'aquesta emoció, si no és artesania, oi? Això estem d'acord. Tanta creació hi ha, amb lletres teves, com la que diu que onades plenes d'ampolles d'allò que no ha passat mai. Estem perdent el sentit comú, Fito Luri? Bueno, aquest és clematis, no? És el que et deia, que a vegades dius necessito que vingui quelcom que no ha passat mai, no?, per poder expressar o per poder, no?, poder-te donar. Un desig per aquest nou treball. Que agradi. Està agradant. L'has presentat a Vilaplana, ara el presentaràs a Montpellier, a l'abril. Sí. Al maig te'n vas al Teatre Bertina de Reus. Sí. Al juny te'n vas a Cambrils. I després on t'anem més? Fins aquí ho tinc lligat. Fins aquí després... podes veure, però hi ha vistes a creuar el Sí, xarco. anem a les illes, possiblement, encara no se sap segur, i Esperem que així sigui. després, bueno, doncs pel territori intentarem portar el màxim possible. Això és fantàstic. Jo només puc dir que et vull demanar que ens regalis un darrer tema d'aquest 1440 bioritmes i una taula on hi pot seure tothom, que ha estat un plaer sempre compartir aquests petons, aquesta dolçor i aquesta filosofia de vida de Fito Luri, i aquí sempre hi tindràs casa teva, amb una taula on te compartirem bones converses. Molt bé. Habitants de les meves cançons, disculpeu, he marxat sota del silenci més profund. Habitants de les meves cançons, si trobeu un acord impossible, dieu-li que ara ja no vull. He marxat sota un arbre que té fortes les branques, en una illa deserta que està just al vostre davant. Torneu-me les estones de nit superbes, els petons dels oblidats. Torneu-me les carícies de les mirades, el regust
torneu-me les paraules per poder tornar a cantar, tornar a cantar, tornar a cantar. Habitants de les meves cançons, si voleu, us espero amb un got buit de penes però ple de nostàlgies. Habitants de les meves cançons, si us plau, si voleu, si em trobeu, feu com si no res, amb una bona abraçada. He marxat sota un arbre que no tingui fulles que cauen en una illa deserta que està just al vostre davant. Torneu-me les estones de nit superbes, els petons dels oblidats. Torneu-me les carícies de les mirades, el regust dels ignorats. Torneu-me les paraules per poder tornar a cantar, tornar a cantar, tornar a cantar. Gràcies per la teva música, sempre. Gràcies. I cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somni